Recording in progress. Hola, bon dia. Benvinguts i benvingudes a aquesta sessió de l'Escola d'Estiu que organitza l'Àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social de la Diputació de Barcelona. Com sabeu, en la propera hora i mitja abordarem el tema de l'accessibilitat a una alimentació saludable. Primer de tot, informar-vos que per poder disposar del faig constar per justificar l'assistència i per tal de fer més àgil la participació en el xat, és imprescindible que us identifiqueu amb el nom, cognoms i ens al qual pertanyeu. Que sapigueu que teniu apagats el micròfon i la càmera per tal de no interferir. A més, durant la sessió podreu fer les vostres consultes a través del xat i intentarem donar resposta al final de les intervencions. Per qui ho necessiti, disposeu del servei de subtitulació. Si teniu qualsevol incidència tècnica, us podeu adreçar a la bústia de l'Escola d'Estiu que us indiquem en el xat. I un cop finalitzada la taula rodona, en breu trobareu la gravació penjada al web de l'Escola d'Estiu. Doncs fins aquí les indicacions prèvies i comencem amb la sessió. Totes i tots coneixem la importància de seguir una alimentació saludable i sostenible, tant per la salut humana com per la salut del planeta. Però aquesta no sempre està a l'abast de tothom. Ja sigui per escassetat de recursos econòmics, per desinformació o per manca de disponibilitat,
hi ha col·lectius a qui els és difícil poder-hi accedir. És per això que avui reflexionarem sobre com afecta la desigualtat social en el fet de poder abastir-se i consumir aliments adequats. I veurem també dues iniciatives que, fugint de paternalismes i fomentant l'autonomia de les persones beneficiàries, promouen l'accés a aliments saludables i també sostenibles a persones de col·lectius diversos i també invisibilitzats. És per això que ens acompanyen en primer lloc la doctora Anna Moragues, investigadora de la Universitat de Barcelona. Benvinguda, Anna. També ens acompanya en Vicenç Planes, tècnic de promoció econòmica de l'Ajuntament de Granollers. Hola, Vicenç, benvingut. I finalment també comptem amb la Saba Mohamed, investigadora en nutrició comunitària a la Universitat de Barcelona. Benvinguda, Saba. Bé, doncs per començar escoltarem l'Anna Moragues. Ella és investigadora Ramón y Cajal, s'ha centrat en la consecució de sistemes alimentaris més justos i sostenibles, en analitzar el rol de les ciutats en la transformació del sistema alimentari i en com entendre la falta d'accés a una alimentació adequada a l'estat espanyol. L'Anna ens presentarà una reflexió sobre com aquesta desigualtat social comporta canvis en els patrons alimentaris i quines accions podem potenciar des dels municipis per tal de promocionar l'alimentació saludable i sostenible en aquells col·lectius més necessitats. Comentar-vos que l'Anna, quan finalitzi, obrirem un torn de preguntes a través del xat. I res més. Endavant, Anna, quan vulguis. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies per convidar-me a aquest espai. I, bueno, es comencem la presentació. A veure, compartir... Crec que està tot correcte. Vale. Bueno, moltes gràcies per convidar-me a aquest espai. Per mi és molt important fer la recerca, però també estar en contacte amb vosaltres i, per a poder fer recerca que realment tingui un impacte per a abordar, no?, les qüestions que són més rellevants a nivell de societat i també per informar i per donar suport i recolzament a totes les activitats que esteu fent, no?, i per donar idees i recolzar els canvis que són necessaris. Avui parlaré una mica del context, no?, d'on estem en relació a accés a l'alimentació saludable i sostenible. Donaré unes definicions, no?, per a tenir una mica un marc de què estem parlant, no?, quan parlem d'això. Saber on estem a diferents nivells, tant a nivell global com a nivell més local, i compartiré des d'esta perspectiva un estudi que vam fer sobre inseguretat alimentària a l'estat espanyol. Després faré una mica una reflexió, discussió i alguns missatges claus per a després també donar pas a les iniciatives concretes, no?, que són una part molt rellevant de realment què podem fer, no?, en la pràctica, que presentaran Vicenç i Saba. Primer de tot, on estem, no? L'alimentació està al centre dels reptes socials, econòmics, ecològics i de salut que tenim ara mateix. Ho vegem, no?, en les notícies, en diferents espais, de com la pujada dels preus dels aliments, no?, ens fica una altra vegada en primer pla la importància de l'alimentació, i està molt vinculat a l'increment del cost de la vida a nivells d'energia, de l'habitatge, de l'alimentació, però també podem veure en aquest gràfic, no?, com hi ha una inestabilitat. Vegem com aquest cost de la vida, no?, va variant al voltant del temps, però sí que hi ha aquesta inestabilitat que s'ha tornat en algo constant, no?, la inestabilitat d'aquests preus. Doncs el que sí que hem de assumir és que aquesta inestabilitat estarà amb nosaltres per un temps, no? O sigui, que ens hem d'acostumar a aquestes pujades i baixades de preus, com diuen les prediccions dels organismes internacionals. En aquest context, sí que volia ficar una mica en perspectiva, no?, el que està passant aquí en l'últim any, però també amb una perspectiva una mica més llarga de 3 anys, de com vegem aquesta pujada després dels aliments, no?, que ha ocorrit des de 2022, no?, sobretot després de l'estiu de 2022, i com aliments, no?, bàsics de la nostra cistella de la compra han pujat de forma exponencial. I aquí teniu simplement
uns exemples d'aquestes pujades i vegem el que ha pujat molt de preu, per exemple, l'azúcar, la mantequilla, la leche entera, les patates, l'arròs, no? Diferents productes que són d'aquesta cistella bàsica. I vegem com aquests elements, no? Es comencen a ser part, per suposat, del nostre dia a dia. I també ara mateix, no, estem una mica en un canvi de tendència i també en una focalització molt important de quin tipus de respostes se poden donar des del sector públic, tota la discussió que hi ha hagut al voltant de la intervenció de preus, el crear diferents mecanismes, de baixar l'IVA, no? I què ha suposat, no? I com moltes d'aquests mecanismes realment no han tingut un impacte molt significatiu i el rol de les diferents actors dintre del sistema, no sol que pot fer l'entitat pública, però també de les tendes, de les botigues, de supermercats, de la part, no? que fa també el consumidor. Una mica això per posar-nos en context de la importància de l'alimentació en les nostres vides i del context actual que vivim, no? De pujada de preus i de com això està afectant a la nostra vida. Volia destacar com tres conceptes importants quan parlem d'accés, no? a una dieta saludable i sostenible. El primer d'ells seria la definició de seguretat alimentària, que és aquesta definició aquesta situació de que totes les persones en tot moment tenen accés físic, però també social i econòmic, a aliments que són suficients, però que també són saludables i nutritius per a cobrir les necessitats alimentícies que tenim, però també les nostres preferències a nivell cultural i que ens permeten portar una vida activa i saludable. Doncs aquest concepte de seguretat alimentària és molt important perquè estructura moltes de les formes en què mesurem si tenim aquest accés o no, si està assegurat o no i quin tipus d'aliments estan vinculats a això. Una altra manera d'entendre també aquest accés a una dieta saludable i sostenible és pensar en la perspectiva del dret a l'alimentació i si tenim o no un dret a l'alimentació. Aquí tenim una definició de què és el dret a l'alimentació, que realment és que tu tens el dret a ser, no, a tenir aquesta seguretat alimentària d'alguna manera, no? I aquest dret ha de ser garantit pels estats. Què passa amb el dret a l'alimentació a l'estat espanyol? Està recollit en la legislació internacional i s'ha signat el Pacte Internacional de Drets Econòmics, Socials i Culturals des de fa dècades. El que passa és que no està realment traslladat a la normativa estatal que tenim. Doncs, en principi, hauríem de tenir aquí garantit aquest dret a l'alimentació pels compromisos que s'han adquirit, però realment no hi ha una legislació que ho ampare de forma específica aquí, ni tampoc hi ha una consciència social de que tenim un dret a l'alimentació, de que tenim el dret a alimentar-nos de forma adequada, de forma sana, de forma sostenible. També és veritat que aquesta idea de seguretat alimentària i dret a l'alimentació està vinculat a un dels objectius de desenvolupament sostenible, el 2, que és hambre zero. I aquests són alguns dels elements que estan baix aquest objectiu d'alimentació sostenible, hambre zero. Des del primer, per suposat, posar fi a la fam, però també altres aspectes vinculats a la malnutrició, vinculats als espais productius, a corregir, no, aquestes mancances. I per últim, l'últim concepte del que volia parlar era l'alimentació sostenible, no? Perquè moltes vegades quan parlem de seguretat alimentària o de dret a l'alimentació, se'ns oblida, no?, una part més ambiental, de sostenibilitat, però també una part social, no? No sols la part de la salut o de l'accés més econòmic, no? I aquesta és la manera que jo tinc de definir l'alimentació sostenible i que va ser un procés de treballar una definició que fos accessible per a diferents persones, no? Per a que tots puguem entendre, no? de què estem parlant quan parlem d'alimentació sostenible, perquè moltes vegades aquestes definicions són una mica oscures, no? Complicades d'entendre. Doncs l'alimentació sostenible seria simplement aquella que és bona, no? Que és beneficiosa per les persones, el planeta i els territoris.
I això vol dir també que les generacions futures poden alimentar-se de forma sostenible. Aquesta forma tan senzilla, no?, de descriure alimentació sostenible, el que comporta després és de, però això realment com ho fem, no? Què significa en el nostre dia a dia, com podem fer-ho realitat, no? I per això vam definir 9 dimensions de l'alimentació sostenible, es començant per este garantir el dret no sols a l'alimentació de suficients calories, de suficients nutrients, no? Però a esta alimentació sostenible, perquè tots i totes tenim el dret d'alimentar-nos de forma que no sigui dolenta per a les nostres comunitats, per als nostres territoris, de que no estem preservant el planeta i els ecosistemes, perquè si jo no tinc recursos suficients he d'alimentar-me d'una manera que no sigui tan saludable, però no sols això, sinó que també estiga destruint, no?, la base, l'ecosistema, que realment em permet generar aliments a futur, no?, i permet tenir, pues, vida en el planeta al final, no?, al llarg termini, sinó que no crea canvi climàtic, etc, etc, etc. Després hi ha altres dimensions que també són molt importants a l'hora de pensar en alimentació sostenible, com facilitar els productes de proximitat temporal i ecològics, adoptar aquestes dietes saludables amb productes frescos sense ultraprocessats, menjar menys carn però de major qualitat, reduir el malbaratament alimentari però també tots els embolicalls, fomentar relacions justes dintre la cadena alimentària, també cultivar la diversitat, no sols estem pensant en diversitat de menjar divers, no?, de diferents varietats, de diferents tipus de menjar, però també diversitat a l'hora de pensar en els barris, en els tipus de botigues, en els tipus de restaurants, en la diversitat que està en tota la cadena alimentària. El penúltim element és crear uns centres alimentaris sostenibles i empoderadors, és a dir, l'entorn en què jo prenc les meves decisions per alimentar-me, que aquests m'ajuden a prendre les bones decisions de poder alimentar-me de forma saludable i sostenible, no que cada vegada que vaig a la botiga amb els meus fills el que tingui siga una paret de productes ultraprocessats amb el contingut en sucre, etcètera, etcètera, etcètera. I per últim, aquesta idea de que hem de transformar el sistema alimentari amb totes les persones i per a totes les persones. Doncs que aquesta idea de com és una alimentació sostenible al meu territori, és una cosa que construïm juntes, no? Que construïm des de les diferents perspectives, perquè les meves necessitats seran diferents a les vostres, diferents a una persona gran que viu sola, diferents a una família, diferents a una persona jove, diferents en diferents situacions. Doncs és important que aquestes definicions i aquesta realitat de què és l'alimentació sostenible estigui basada en aquestes demandes i necessitats diverses, també hi ha aquesta participació. Passem, després d'aquesta part més, no?, de definicions d'inseguretat alimentària, de dret a l'alimentació i de alimentació sostenible, a veure una mica on estem a nivell global. I no volia ficar molta informació d'això, però sí que volia posar una mica l'èmfasi de que des de fa ja uns anys que els nivells d'inseguretat alimentària, els nivells de fam i de malnutrició i de desnutrició estaven disminuint, però des de fa uns anys, com podeu veure aquí cap al 2017, van a començar a pujar i continuen pujant. O sigui que no estem alcançant aquest objectiu de desenvolupament sostenible de fam zero, sinó que estem anant en direcció contrària. I això va començar a ocórrer abans de la pandèmia, o sigui que no és una conseqüència de la pandèmia. I aquí podeu veure una mica com es distribueix aquests nivells d'inseguretat alimentària a diferents països, a diferents regions del món, on vegem que un percentatge molt important està a Àfrica, però també Amèrica Latina i Àsia. I, de fet, aquests percentatges són percentatges de població, però els números absoluts són molt més grans, per exemple, a Àsia, on hi ha molta més població. I podeu veure aquí també que els països que diem de nivell d'ingressos més alt també tenen inseguretat alimentària. També a nivell global podem veure estudis del cost de dietes saludables. Hi ha hagut un exercici fa poc d'analitzar aquest cost i aquesta capacitat, no?, d'accedir a dietes saludables mirant el cost de les diferents tipus de dieta. I el que sí que vegem molt clar és que a tot arreu les dietes saludables són
més cares que les dietes no saludables. Doncs sí que vegem aquí molt clar aquesta diferència de preu en aquest tipus d'estudi. Què passa a nivell estatal, no? A nivell d'accés a una alimentació saludable? No tenim dades, no? Ens falten dades de saber quina seria el cost d'una cistella bàsica, quanta gent realment està patint, no? aquesta manca d'accés, perquè no tenim dades ni de la cistella, però tampoc de l'experiència, no? d'aquestes persones. I hem tingut algunes aproximacions, no? Per exemple, aquí teniu dades de bancs d'aliments, però sabem que els bancs d'aliments són una mala aproximació, perquè en altres països de nivell d'ingressos alts, com el cas de l'estat espanyol, sabem que sols el 25% de les persones que pateixen inseguretat alimentària van als bancs d'aliments. La majoria no acudeix a aquest tipus d'iniciativa, no? I també sabem que hi ha diferents formes de malnutrició. No sols estem parlant de la part de l'accés d'aliments, però també de que com ens alimentem i els aliments que tenim més propers, no? També estan causant altres problemes, com per exemple veiem que hi ha una relació molt directa entre nivells de sobrepès i obesitat i nivells de renda. I aquí teniu algunes dades de, per exemple, els barceloneses amb renta molt baixa, més del 65% pateix obesitat i sobrepès, i el 70% de les dones que resideixen a Barcelona sense estudis. Doncs vegem un gradient molt clar, no? A nivell de malnutrició i accés a l'alimentació. Les dades que tenim, com deia, no són, bueno, no ens ajuden a saber què és el que passa, i tenim, per exemple, l'informe FOESA, que ens dona algunes dades més, però l'enquesta estatal, que en principi està mirant això, el que mesura és la capacitat que tenim d'accedir a un àpat amb carn, pollastre com a elements separats, o peix o els seus equivalents vegetarians, no? Doncs aquí és veritat que és una forma de mesurar la inseguretat alimentària molt estranya, no? Perquè ara mateix les recomanacions de com hem de menjar no van per aquí tampoc, però no ens permet saber molt bé què és el que passa. A nivell territorial, no? A nivell comunitats autònomes i tal, tenim altres tipus de dades. Per exemple, al País Basc sí que estan fent aquest mesurament de nivells d'inseguretat alimentària. En Madrid van fer un estudi també i anem a veure que hi ha dades d'alrededor del 10%, però que són més altes en llars on hi ha menors. I per últim, a Barcelona se va fer un estudi de l'Agència de Salut Pública a 2016, on es mesurava aquesta inseguretat alimentària, que està al voltant del 8.6%, però que veiem que hi havia llocs, com per exemple la Ciutat Vella, on aquesta falta d'accés a aliments saludables era més del 23%. Doncs tenim quasi un quart de la població que no pot accedir, una de cada quatre persones que no pot accedir a una alimentació adequada per recursos econòmics. No sols és aquesta part de no tenir dades és important perquè no ens permet dissenyar, no? De saber qui està patint aquesta situació i com podem canviar aquesta problemàtica, però també ens mostra una mica de com entenem aquesta problemàtica, no? Què mereixem, bàsicament? Què hauríem de mesurar? Hauríem de mesurar la capacitat d'accedir a una cistella bàsica saludable o hauríem de mesurar més coses que estan vinculades també amb el tema de l'alimentació i de la vulnerabilitat alimentària. Aquí us he posat un gràfic, una figura, on hi ha el que tenim aquí són elements importants, no? en relació a la qualitat de vida i una mesura que es va fer a Regne Unit de quanta gent pensava que aquests elements eren essencials a l'hora de garantir una vida digna. I vegem que el que és essencial va canviant, no? I també vegem que va canviant depenent no sols del temps, però també si hi ha una situació de menys o menys crisi econòmica. Per exemple, aquí tenim tenir un àpat familiar una vegada a la setmana és una cosa que deberíem poder fer. Hauríem de poder
celebrar l'aniversari dels nostres fills amb una tarta. És una cosa que hauríem de poder fer, amb un pastís. Hauríem de poder convidar una persona a casa cada mes per a fer un cafè. O sigui, són coses que no ens plantegem quan parlem de menjar, perquè parlem d'un element com molt bàsic i moltes vegades parlem de calories o nutrients o mínims, però l'alimentació va més enllà de simplement omplir estómacs, no? Va més enllà a nivell de sostenibilitat i l'impacte que tenen, però va més enllà també a nivell de salut mental, relacions, capacitat, no? de viure una vida digna. Doncs per això havia posat això aquí. Doncs és important pensar en què volem mesurar, no? Quines realitats, quin món desitgem, quines són les nostres necessitats, no? Doncs una mica replantejar-nos els indicadors i les coses i les intervencions que fem des d'aquesta mirada. Per això és important tenir aquest enfoc sistèmic, no? A l'hora d'intervenir, pensar una mica dels diferents elements que estan relacionats. Tenir un enfoc sistèmic a nivell alimentació vol dir que les intervencions que fem poden tenir diferents efectes, no? I no sempre els efectes que desitgem, no? Per exemple, a nivell de la cadena alimentària. El que va passar amb tota la temàtica que va haver una mica de discussió de fer una intervenció a nivell de preus, no? Per exemple, de preus de cistella bàsica, això que volia dir, no? Qui s'emportaria, no? Els beneficis de fer aquesta intervenció de preus mínims? A qui se'l pagaria, no? Serien els agricultors, agricultores que sofririen una baixada dels seus preus també? Qui rebria els diners? Com afectaria això a la manera de produir, a quins aliments produïm, per exemple, si fem una subvenció directa per a garantir preus, això de vegades el que pot implicar és que més agricultors i agricultores tracten de produir aquest producte, doncs tenim una saturació del producte i què fem amb això, no? O sigui, si no hi ha demanda per a tant producte i estem pagant, no?, a banda per a un preu mínim per a aquest producte i la resta, els agricultors i agricultores. Doncs hi ha una part d'aquí, no?, molt important de entendre aquesta part sistèmica a l'hora de fer les intervencions, no? I quin serà l'efecte que tindran. I també aquesta part d'intentar transformar l'entorn alimentari més enllà d'una intervenció específica. Una de les coses que han passat en espais on jo he treballat és que s'han fet projectes molt i molt interessants de menjadors escolars, però al voltant del menjador escolar el que tens és fast food, comida basura, sense parar, no? Doncs els nens i nenes surten de l'espai escolar i el que tenen és una oferta infinita i barata de menjar dolent, no? I pot ser que també a les cases no hi ha tampoc una intervenció. Doncs, si sols actuem en un espai molt concret, després, no?, totes les altres decisions que passen al dia a dia, pues no tenen un efecte multiplicador. I vegem projectes molt xulos i després vegem les dades que la ciutat realment no milloren, no? Aquí teniu un diagrama d'aquesta idea sistèmica, no?, d'aquest enfoc sistèmic que inclou molts i molts elements. A la vegada també hem de tenir un enfoc territorial, no?, de que, bueno, és important pensar a nivell de sistema, però que cada lloc tindrà unes perspectives i unes formes de fer particular, no? I no podem comparar el que està passant a una ciutat com a Barcelona del que està passant a una ciutat com a Nova Delhi, però tampoc, no?, el que passa entre una part del territori i l'altre, no? Com ben sabeu, hi ha moltes peculiaritats. I a la vegada és important també tenir aquest enfoc no sols sistèmic i territorial, però centrat en les persones i les seves necessitats, no? De com aquesta experiència de pobresa i de vulnerabilització afecta i condiciona les nostres vides, el nostre futur, les nostres relacions. Doncs aquesta part que comentava, no?, de repensar una mica aquesta perspectiva de què mesurem, què medim, a què estem intervenint, des d'un enfoc centrat en les necessitats i les realitats de les persones i des d'un enfoc també de drets i de dignitat. En aquest context, nosaltres des de la UB vam fer un estudi d'inseguretat alimentària per entendre una mica millor què estava passant a l'estat espanyol, perquè no es mesura, no? I aquí a mi m'agrada molt parlar d'aquest iceberg de l'experiència d'inseguretat alimentària, perquè hi ha coses que vegem, com les cues de la fam, que surten als telediaris, però hi ha moltes coses de l'experiència d'inseguretat alimentària que no vegem, com dependre de famílies d'amics, anar a l'escola sense esmorzar, estar cansat,
doncs, perquè tens una dieta que és de baixa qualitat, haver de no menjar per a que mengen els teus fills. Hi ha moltes coses que estan, no?, en aquesta part baixa de l'iceberg que no es veien i és molt important que les fem visibles per a poder actuar sobre elles, no? I per això necessitem mesurar des d'una perspectiva que es centra en l'experiència de les persones. I aquesta és l'escala que nosaltres vam utilitzar, que es diu FIES, que s'utilitza a nivell internacional, que està centrada molt en l'experiència concreta de les persones que estan patint d'inseguretat alimentària. I ara us explico una mica això que ha dit, que, o sigui, els resultats que hem tenit des d'aquesta escala a nivell estatal. El que tenim és que hi ha més d'un 13% de les llars de l'estat espanyol experimenten inseguretat alimentària. Això vol dir 2,5 milions d'hogars, que són més de 6 milions de persones. Això seria com tota la població que viu al País Valencià i a les Illes Balears juntes. Però hi ha diferents formes d'experimentar aquesta inseguretat alimentària i algunes d'elles, òbviament, estan combinades en la mateixa llar i en la mateixa persona. Des d'estar preocupat per si pots accedir a aquests aliments, a no poder accedir a aliments que són més saludables, a comprar i menjar aliments que és de poca varietat, no?, de sols centrar-te en algun tipus d'aliments, a saltar-te alguna comida, a haver de menjar menys del que pensaves que hauries de menjar, a que la teva llar no té aliments, o que passes fam i no pots menjar, no?, o que deixes de menjar per tot un dia, no? Doncs hi ha una varietat molt gran d'aquestes situacions. El que vam veure és que aquesta situació va augmentar arrel de la Covid, però que abans de la Covid, quasi un 12% dels llars estaven patint d'aquesta inseguretat alimentària. Doncs el que tenim és un problema estructural, no és un problema de crisis econòmiques puntuals, de pujada de preus puntuals, sinó que hi ha un problema estructural perquè hi ha una part important de la població que no pot accedir a aliments i, per tant, no té garantit el seu dret a l'alimentació adequada. Vam creuar una mica aquestes dades amb diferents tipus de llars i, òbviament, aquells que estaven en situació més precària a nivell laboral o amb ingressos més baixos tenien més probabilitat de patir, però aquesta situació precària no tenia a veure amb tenir o no treball, sinó amb tenir o no treball o que sigui, sinó que era més la qualitat d'aquest treball. Després també vam mirar els diferents tipus d'ajuts que recibien les llars i vegem que hi ha una part molt important de les persones que pateixen inseguretat alimentària que reben ajuda de familiars i veïns o amics. Això vol dir, no?, aquesta part invisibilitzada de la inseguretat alimentària, de les estratègies, no?, de supervivència de les persones. A la mateixa vegada, també aquestes ajudes per accedir a aliments, no sols ajudes a nivell monetari, a nivell general, sinó ajudes en forma d'aliment, de forma concreta, també moltes d'elles venien de famílies, però també hi havia una part d'autoconsum, com per exemple d'horts urbans o altres tipus d'horts, i també una altra vegada aquestes xarxes familiars i socials eren molt rellevants. Un altre element era la part de l'equipament, no?, de com pots fer el menjar, com pots fer els àpats i que te condiciona molt el tipus de menjar que pots comprar, no? Si tenim aquesta visió una mica més sistèmica i centrada en l'experiència, si jo estic intentant no utilitzar energia, perquè l'energia també és un cost addicional i tal, doncs això me condicionarà quin tipus d'aliments jo puc comprar, no? Si tinc també eines per a cuinar, si tinc accés a espais on poder posar el menjar fresc, etcètera, etcètera, etcètera. I aquí el que vam veure és que les llars amb inseguretat alimentària, quasi el 18.4% tenen l'equipament que necessiten, però no l'utilitzen suficient, no? Doncs hi ha aquí una part de que realment estaven moltes estratègies de canviar el tipus d'alimentació, també vinculats a altres tipus de pobresa, no? Que una mica a nivell de discussió, sé que em queden sols 3 minuts, doncs a nivell de discussió, alguns elements que jo volia reflectir, no? Aquest és un dels estudis que intenten mesurar una mica
el cost d'una dieta saludable i sostenible, que jo pensi, bueno, sostenible no, saludable, que segons aquestes dades internacionals seria 2,5 euros per persona i per dia a l'estat espanyol, que jo pensi que és un nivell molt, molt baix per a pensar en una dieta de cistella bàsica saludable, però és important que pensem que aquesta perspectiva de sols pensar en preus i en ingressos no ens permet entendre tota l'experiència, no?, de la inseguretat alimentària. Sobretot perquè també la forma en què tenim de mesurar els preus i els ingressos, no?, no sempre ens permet entendre la realitat. Aquest és un thread de Twitter on un activista que es diu Jack Monroe, que ja va sofrir pobresa alimentària, explica, perquè ja fa tot un seguiment de les diferents preus dels aliments en diferents supermercats, dels preus més baixos, no? Pues hi ha aliments que desapareixen, no? La marca blanca més barata de repente es deixa de produir. I això no es reflecteix ni en la inflació ni en el seguiment dels preus dels aliments, no? A nivell observatoris, etc. Doncs això vol dir que hi ha moltes coses que no sabem si no anem a entendre l'experiència vivida de les persones, no? I per això és molt, molt rellevant. Un altre element que volia posar en rellevància també és aquests mites i aquesta falta d'informació. L'últim informe del consum alimentari en Espanya del Ministeri, el que mostra és que el preu mitjà euros per quilo de hortalisses i verdures fresques, on és més barat és en les tendes tradicionals, en comparació a hipermercats o supermercats. Doncs el que vegem aquí és... Aquí teniu els preus mitjos. ¿Vale? El que vegem aquí és una mica també els mites de on és el menjar més barat, què seria, no? O quin és l'espai on hauríem d'anar a comprar, el supermercat sempre, no?, identificat com l'espai més barat de compra. Hem de complexitzar una mica aquesta perspectiva i veure que hi ha altres espais que són essencials per a la inseguretat alimentària i que amb els que hem de treballar i hem de recolzar, no?, aquesta diversitat, no?, i tenir una mirada una mica més ampla, no?, en aquest sentit. I per últim, els dos elements seria aquesta noció de sostenibilitat de la que he parlat una mica, està molt poc incorporada des de aquesta anàlisi d'inseguretat alimentària i de dietes, no? Parlem molt poc de sostenibilitat, parlem molt, molt més ara de salut, des de no fa tant, però parlem molt més ara de salut, però la dimensió de sostenibilitat no està treballada suficientment, no? I des d'aquesta perspectiva d'experiència vivida. A nivell de polítiques, una de les coses clares és... que hem de tenir una coherència molt més gran de polítiques. La taula que vegeu aquí, el que diu és quins són els productes que estan més incentivats a nivell de política alimentària. I el primer d'ell és el sucre. ¿Vale? O sigui, per una part, estem pagant amb els nostres impostos a nivell de polítiques alimentàries, estem incentivant certs productes que són nocius per a nosaltres, moltes vegades també per al medi ambient, doncs hem de repensar, no?, com juntem aquests elements de polítiques agràries, alimentàries, polítiques socials, intervencions a diferents nivells. Ara sí, l'última diapositiva era una mica dels reptes, no?, que tenim per davant. Entendre aquesta idea de pobresa alimentària o de vulnerabilitat alimentària o de vulnerabilització en relació a l'alimentació no com un problema logístic d'accés a calories, sinó que és un problema molt més multidimensional. No coneixem bé què està passant, doncs és molt difícil generar intervencions i hem de fer aquest canvi discursiu a les administracions, a l'acadèmia, però també a la societat. Tenim dret a alimentar-nos bé, tenim dret a aquesta alimentació bona per a nosaltres, per als territoris i per al planeta. I tenim dret vol dir que hem d'entendre com garantim aquest dret a alimentació i les mesures, les intervencions que fem des d'aquesta perspectiva de dignitat, de com ho garantim des de la dignitat, no? Des de la capacitat de les persones d'actuar, de decidir, de ser les que decideixen, no?, per la seva pròpia vida. Hi ha una part també, no?, l'última que deia, de on invertim els nostres recursos, no?, si cap a l'alimentació sostenible o cap a formes, no?, d'alimentar-nos que realment estan generant impactes molt,
molt negatius. I un dels grans reptes que tenim, i aquí tanco, és tenim aquesta dualitat, no? De sabem cap a on volem anar, on s'agradaria estar, però hem de treballar en el mentrestant, en el que estan fent ara, no? De com fer aquesta transició. I hem de conjugar aquestes dues coses, no? De no comprometre el nostre futur i aquesta visió, no? D'igualtat, de dignitat, i treballar en el moment actual de també d'urgència, no? I, bueno, aquí ho deixo, m'he passat una miqueta de temps, perdoneu, però moltes gràcies. No problema. Gràcies, Anna, per ajustar-te tant al temps i per exposar-nos de forma tan clara quina és la realitat, no?, pel que fa a la inseguretat alimentària al nostre territori i quines formes de combatre-la tenim, no? Com que anem una mica justos de temps, si surt alguna pregunta dirigida a l'Anna, la deixarem pel torn final de preguntes. I ara continuem amb les altres ponències. Passem a presentar dues iniciatives que ens permetran aterrar una mica més aquest marc teòric que ens ha exposat l'Anna. Quan els dos ponents següents finalitzin les seves intervencions, obrirem de nou, obrirem el torn de preguntes en el xat. I comencem amb la primera experiència. Ens la presenta en Vicenç Planes. Ell és enginyer agrònom. Treballa com a tècnic de promoció econòmica a l'Ajuntament de Granollers en els àmbits de la dinamització agrària, el sistema alimentari local i el foment de l'economia social i solidària. En la seva intervenció, en Vicenç ens presentarà el projecte de consum agroecològic inclusiu, anomenat La Mimosa, impulsat per l'Ajuntament. Vicenç, vols començar, si us plau? Ara és que m'ha quedat tallada la Clara i no sabia si era jo. Val. Em sentiu bé, doncs. Molt bé. Gràcies per convidar-me a explicar aquest projecte. Comparteixo pantalla. Molt bé. Doncs gràcies, com deia, per donar-me l'oportunitat de compartir aquest projecte. És un projecte molt petit, però jo crec que és bonic i té algunes derivades que el fan bastant valuós des del meu punt de vista. D'on surt aquesta idea? Doncs bé, a l'Ajuntament de Granollers fa uns 12 anys que es va començar un projecte de dinamització agrària per posar en valor l'espai agrari local, la zona de Palou. I durant aquest període, doncs, s'ha anat ampliant el focus cap a el que comentava precisament l'Anna del sistema alimentari local, d'aquesta transició cap a el que s'anomenaria l'alimentació sostenible i saludable, incorporant-hi variables que van més enllà de la estricta pagesia i de la producció, no? Com és el comerç, el consum, l'educació, el dret a l'alimentació saludable, etc. I és en aquí on neix aquesta idea. El nom de La Mimosa va proposar la Magrana Vallesana, que és l'associació que hi participa, i el plantejament és això, que per famílies en situació de vulnerabilitat, en lloc d'anar a una cua d'un banc d'aliments o d'anar a comprar una gran superfície, el que se'ls dona l'oportunitat d'entrar com a qualsevol altre soci a un grup de consum organitzat, en aquest cas la Magrana Vallesana, i tenen un crèdit mensual per consumir els productes agroecològics de l'associació. El plantejament és molt senzill, però les derivades, com us deia, són vàries, no? No és només oferir aquest, o intentar contribuir a que aquestes les persones beneficiàries tinguin accés a una alimentació més saludable a través del consum de productes agroecològics, frescos, etc. També es pretén implicar-los més en la elecció de la seva alimentació i també penso que és molt important això, donar-los aquest paper més actiu, fugint de l'estigmatització, perquè
La seva situació de beneficiàries en principi és anònima, només, per part del grup de consum només coneixen els responsables de botiga, i això també obre opcions de socialització entre col·lectius diferents, de que s'impliquin, com qualsevol altre soci, en diferents activitats de l'associació i assumeixin els mateixos drets i deures que qualsevol altra persona sòcia. Però l'impacte no és només en les persones beneficiàries, també en té en el grup de consum, perquè no deixa d'augmentar-se la seva massa de sòcies, no? Aquestes persones són sòcies que consumeixen i que formen part de la massa social i amb el potencial humà de l'associació. També es facilita que aquest grup s'impliqui en polítiques d'accés a l'alimentació, que aquesta els encaixa molt bé. I també aborda, d'alguna manera, un altre repte important en l'àmbit del que serien els grups de consum, supermercats cooperatius, cooperatives, etc., que és la diversificació del perfil de sòcies, no? Perquè tots sabem que això costa, no? Que el perfil d'aquests models de consum, doncs, diguem, és poc heterogeni. I també un altre àmbit d'impacte és en el sector productiu, no? No es deixa de, encara que això és ja dic, és molt petit, perquè estem parlant de 6 famílies amb la prova pilot que hem fet de moment, però sí que no es deixa d'augmentar la demanda de producte agroecològic, i això també ho vull posar en valor perquè és rellevant. O pot ser-ho si el projecte escala o replica, no? Els actors que hi participen, en el nostre cas, són 4: les famílies, el grup de consum, que és la Marana Vallesana, Creu Roja i l'Ajuntament. Per part de l'Ajuntament, jo crec que també és important diferenciar els diferents serveis que hi participen. No és un projecte on només hi hagi serveis socials, que també hi és, no és un projecte on només hi hagi salut pública, que també, ni promoció econòmica, que és on soc jo, que també, i medi ambient en aquest cas hi és perquè, per un tema conjuntural o instrumental, és qui paga el projecte de moment en el marc d'un projecte europeu, no? Però és important aquesta, penso, aquesta transversalitat de serveis diferents dintre de l'Ajuntament, i també aquesta implicació, aconseguir involucrar-hi part de la societat civil organitzada, en el nostre cas és la Magrana, per raons òbvies, i Creu Roja. Quins papers fa cadascú? Bueno, les persones beneficiàries, és evident, tenen un saldo mensual en funció de la tipologia de famílies per consumir, de si són un membre, de dos, de tres o de quatre, tenen un saldo, i això que us deia, poden participar al grup, en l'entitat, com qualsevol altra persona. I aquesta condició és anònima per a la resta de sòcies. La Magrana, per la seva part, el que aporta és que els eximeix de pagar la quota. En el cas de la Magrana, la quota de soci és baixa, si no m'equivoco, eren 30 euros a l'any, però bueno, és la seva aportació econòmica. En altres casos, les quotes són molt més altes, van de fins a 30-40 mensuals, poden ser. Doncs pensem que com a model està bé, de que l'aportació del grup sigui aquesta. I un àmbit que no és menor, que és acollir aquestes famílies sense diferenciar-les respecte a la resta de sòcies. Això era un debat que vam tenir inicialment les persones que no venim del ram dels serveis socials, i, o sigui, en aquest cas jo, i també sòcies de la Magrana, que quan estàvem dissenyant el projecte es volien volcar i deien que inclús havien pensat en designar famílies tutores de cada família beneficiària per facilitar-los la integració, etc. I per part dels experts d'assistència social, Creu Roja, etc., ens deien, home, potser millor fer-ho amb la màxima naturalitat possible, acolliu-les com qualsevol altra persona, i si hi ha algun dubte o alguna necessitat, llavors ja s'atendrà, no? Però en tot cas sí que fan aquest paper d'acollida i de gestió del que és totes les compres i saldos mensuals, no? I evidentment l'acompanyament, us deia. Creu Roja, en aquest cas, fa el mateix paper que serveis socials de l'Ajuntament, que és va seleccionar dues de les 6 famílies que hi participen, i són els referents d'aquestes famílies. Quan hi ha alguna informació a comentar, algun incident, algun dubte, que diguem transcendeix el que és l'estricta experiència de compra i de participació en l'associació, quan són temes ja més delicats, de que s'acaba el saldo, de que has comprat un producte que potser no era adequat, etc., aquest paper
el fa Creu Roja i Serveis Socials de l'Ajuntament. L'Ajuntament també fa el paper de coordinació, en aquest cas ho faig jo, i de finançament. De moment, el finançament que hem trobat, portem a l'octubre, al novembre, octubre-novembre farà 2 anys que vam començar la prova pilot i seguirem per un any més. De moment, el finançament que he trobat és, com us deia, en el marc d'un projecte europeu Interlace que es basa en solucions basades en la natura. I bé, l'alimentació i la producció local d'aliments és una solució basada en la natura i això ens ha permès poder finançar aquest projecte per aquesta via. La valoració que fem fins ara amb aquests gairebé 2 anys és bastant alta, no en tots els aspectes, però la global és, anava a dir eufòrica, no que pot ser la paraula, però sí que és alta. La valoració de les famílies beneficiàries no la tenim encara escrita, però sí que estem en procés d'enviar-los un qüestionari per tenir més informació, però la percepció que ens traslladen tant els responsables de botiga com els referents és molt bona. Els productes que han consumit, que no us ho he dit, però són aliments no alcohòlics, aquí no hi entren productes de neteja, complements, etc. Bàsicament és alimentació. Ha estat bastant, molt adequada. Nosaltres mensualment rebem per part de la Magrana un informe de l'escandall de productes i és variat amb el percentatge de producte fresc, els transformats són llet, són productes que jo penso que es poden considerar saludables i la dieta força, força equilibrada, tot i que ja dic que no ho hem processat amb més detall. Només vam tenir un cas d'un mal ús d'aquest saldo i al cap d'un any se'l va convidar a no seguir el projecte perquè sí que realment no estava fent un ús adequat. No? Per part de la Magrana, jo penso que l'entusiasme i la implicació és molt alta. També altres aspectes positius és que ha generat complicitats entre no només entre l'Ajuntament i les entitats que hi participen, que és evident, sinó a vegades entre els mateixos serveis de l'Ajuntament, salut pública, serveis socials, medi ambient, producció econòmica, que bueno, ja ho sabeu, que la majoria de l'autoritat que són tècnics municipals, aquesta transversalitat que tant parlem, moltes vegades és difícil, no? I en aquest cas també ha generat complicitats i àmbits de col·laboració que poden anar més enllà. La participació de les famílies a les entitats de l'associació, potser aquest seria un dels elements menys positius, no ha estat important. Han mostrat interès en participar-hi, però no s'ha materialitzat. Però bé, tampoc és gaire diferent respecte a la resta de persones sòcies. Grups de consum alts o supermercats cooperatius amb un número important de persones, en el cas de la Magrana supera els 300, també passa que hi ha moltes famílies que no participen, diguem, del nucli actiu. Perdona, Vicenç, et queden 3 minuts. Ostres, doncs, accelero. I bé, i com us deia, l'impacte quantitatiu és molt petit, perquè estem parlant de 6 famílies, però tenim ganes d'escalar-ho. La Magrana ja ha manifestat intenció de que pot arribar fins a 20 famílies perfectament i també esperem que si en altres llocs es donen les condicions perquè es pugui replicar, doncs nosaltres encantats d'ajudar o de compartir la nostra experiència. El principal repte és el del finançament. El finançament estable, que és un problema. Amb tota l'amalgama d'ajudes alimentàries, que jo encara no m'hi he aclarit, però sí que sembla que els nous aires encara bufen pitjor que els actuals. No? L'evolució o la previsible evolució del fons FEAD sembla que encara reconeixerà més a el que és els sistemes d'ajuda alimentària que surten dels circuits estàndards i que més aviat, a part de que reduirà el número de famílies beneficiàries, gairebé serà exclusiu cap a circuits industrials i de grans cadenes de distribució. Per acabar, tenia altres coses a dir-vos, però no, per no passar ràpid em quedaré aquí. Ara, en aquest any que podem seguir el projecte, el que ens plantegem és donar continuïtat a les famílies que sortiran i que n'entraran d'altres per donar-los oportunitats a gent nova, el que els oferirem i que també ens falta el seu input i que ara l'estem consultant és si estarien disposades a seguir
100 socis de la Magrana sense pagar quota i en lloc de tenir el 100% del producte finançat, doncs que paguin, que tinguin un descompte que nosaltres plantegem que sigui el 50%. Això, evidentment, dependrà de la seva capacitat i prioritats, però això és un dels eixos. I l'altre, també obrir-ho amb un sistema, amb un circuit de berenars saludables, que és un sistema amb centres oberts d'acollida i berenars amb centres cívics de l'Ajuntament, a infants de secundària amb risc d'exclusió social. I acabo aquí. Moltes gràcies. Perdó, hi ha un vídeo, si us Va bé, de passar el vídeo que teniu a punt on explica el projecte. Uh-huh. Em sembla que tenim algun problema amb el vídeo. En tot cas, seguim i si tenim temps de posar-lo al final, el posem. Gràcies, Vicenç, doncs. Perdoneu que abans hem tingut un problema tècnic i hem desaparegut. Ja tornem a ser aquí. Gràcies per fer-nos 5 cèntims del projecte La Mimosa. És esperançador que iniciatives com aquesta doncs, tinguin bons resultats, no? I esperem que donar-los visibilitat serveixi també perquè altres municipis s'animin a replicar-la, no? Dono pas ara a l'última intervenció de la taula. Ens la fa la Saba Mohamed. La Saba és graduada en Nutrició Humana i Dietètica per la Universitat de Vic, màster en Nutrició i Salut per la Universitat Oberta de Catalunya. Actualment realitza el doctorat sobre alimentació i nutrició a la Universitat de Barcelona i col·labora amb el Servei de Convivència, Desenvolupament Comunitari i Civisme de l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet. La Saba ens explicarà el projecte Dones Pakistaneses, agents promotores d'hàbits alimentaris saludables. Podrem escoltar quines són les dificultats que es troba el col·lectiu pakistanès a l'hora d'alimentar-se de forma adequada i coneixerem també com s'ha integrat el seu projecte en el municipi de Santa Coloma i quins reptes de futur se li plantegen. Endavant, Saba, quan vulguis. Perfecte, moltes gràcies. Comparteixo la pantalla. Doncs jo us presentaré breument el meu projecte de la tesi doctoral titulat Dones pakistaneses, agents promotores d'hàbits alimentaris saludables, que ha sigut implementat a Santa Coloma de Gramenet i ha rebut recolzament per part de l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet. Per contextualitzar-nos, us exposo algunes dades de la població sud-asiàtica. La regió sud-asiàtica, que inclou 7 països, entre ells Pakistan, Índia, Bangladesh, representa una quarta part de la població mundial, però més del 50% de morts causades per a les malalties cardiovasculars produeixen en aquesta població. De tots els grups sud-asiàtics, a Catalunya el més nombrós és Pakistan, que actualment és la cinquena població estrangera, amb aproximadament 55.000 habitants. Però d'aquests, només un 31% són les dones. Tot i que són una minoria en comparació amb els homes, tenen un perfil sociosanitari més complex, de manera que la prevalència de certes patologies, com és la diabetis, la hipertensió i l'obesitat, és molt major en elles. I si comparem aquestes dades amb les dones autòctones, la diferència és encara més significativa. Quins són els factors, no?, darrere aquesta aparició de patologies? Doncs sí que hi ha component genètic i alguns altres components com és la composició corporal, però els factors que pesen més són els factors ambientals que acaben agreujant molt degut al factor migratori. Entre ells, l'alimentació, que el patró dietètic tradicional de la població pakistanesa es basa en productes frescos d'origen vegetal, conreats localment, però, degut al factor migratori, el consum de productes processats i ultraprocessats s'incrementa molt. Després hi ha el tema de l'activitat física i el dol migratori, que també va molt lligat. L'activitat física es redueix bastant després de la migració als països occidentals, perquè una gran part de la població que s'emigra de Pakistan a Catalunya, per exemple,
prové de les zones rurals. Allà viuen amb cases molt grans, tenen una vida social molt activa i després de venir aquí tenen el transport, disposen de molta maquinària per fer qualsevol tasca i això fa que es redueixi bastant l'activitat física. Després hi ha tot el tema del dol migratori que afecta sobretot a les dones, ja que són la majoria d'elles arriben a Catalunya degut als processos de reagrupació familiar. I normalment aquest procés de reagrupació familiar és iniciat per un home de la família, sigui el pare o sigui el marit, que ells ja porten un temps aquí. No tenen aquestes barreres idiomàtiques o culturals com les dones. I, per tant, degut a les barreres culturals, idiomàtiques, burocràtiques, que moltes vegades tenen estudis superiors i tenen una trajectòria laboral molt activa a Pakistan, però no poden convalidar els seus títols. És un procés molt, molt complex que requereix molt de temps i això fa que no puguin accedir al món laboral. Cap al 2018 es va començar a donar d'aquest problema, que són la cinquena població estrangera i la presència de la dona pakistanesa en diferents àmbits és gairebé nul·la i es va començar a parlar sobre les dones pakistaneses com un dels col·lectius invisibles de la ciutat de Barcelona. Jo en aquell moment, sent una estudiant de nutrició i jo mateixa, sent una dona migrada d'origen pakistanès, doncs vaig plantejar alguns interrogants, no? Que realment són dones invisibles o dones invisibilitzades? Perquè existeix algun projecte de recerca que s'estigui portant a terme per elles, ja que tenen aquesta vulnerabilitat física, vulnerabilitat a nivell social, a nivell mental, perquè l'aïllament social és tan comú entre elles. Existeix alguna iniciativa per apoderar-les? I quan vaig veure que no existeix cap, vaig sentir responsable de crear-ne un i va néixer el PACCAT Program, que pretén avaluar l'efectivitat d'un programa d'educació alimentària que estigui cultural i lingüísticament adaptat a les dones pakistaneses. I també apoderar-les perquè esdevinguin agents promotores o ambaixadores d'hàbits alimentaris saludables a la seva comunitat. I, per una part, també construir ponts interculturals entre la comunitat pakistanesa i el professional sanitari, ja que hi ha una gran barrera a l'hora de comunicació, perquè el personal sanitari tampoc disposa dels recursos apropiats per guiar-les o per orientar-les en aspectes d'alimentació. I l'estudi, doncs, té 4 fases. Us explicaré breument cada fase. Primer de tot era la fase de difusió i reclutament. Vam plantejar a veure com arribar a les dones pakistaneses. En aquest cas, vam contactar amb les entitats que estaven treballant amb les dones pakistaneses. A Santa Coloma de Gramenet vam contactar amb Casa Àsia, que estava portant un projecte molt maco amb l'alumnat de diferents centres educatius que ensenyaven castellà, català i informàtica a una persona de la seva família o del seu barri. I en la majoria dels casos, aquestes estudiants eren dones pakistaneses. I a Badalona vam contactar amb la Fundació Ateneu Sant Roc, que doncs, la presència de les dones pakistaneses en els seus cursos de català o de castellà era bastant nombrosa. I gràcies a aquestes dones doncs, vam saber, no?, on es troben les dones pakistaneses, on fan les seves activitats. Vam anar a les mesquites, a les autoescoles, a tots els llocs per presentar el projecte. I després de fer un estudi pilot, vam veure que sí que pot funcionar, va arribar el moment d'implementar la intervenció. La intervenció va ser implementada amb 137 dones. Com que era un estudi controlat aleatòriament, havíem de tenir un grup control i un grup exposició. El nostre grup control era a Badalona, que eren 67 dones, i van rebre una formació general de 3 sessions sobre alimentació i salut. I les dones de Santa Coloma, que eren 70 dones pakistaneses, van rebre 10 sessions d'educació alimentària. I ara estareu pensant, no? com van fer les sessions amb 70 dones. Doncs es van dividir en petits grups
I depenent de la seva zona de residència, vaig buscar un lloc de trobada on puguin trobar setmanalment. I aquest lloc podien ser biblioteques, que en aquest cas era la Biblioteca Can Peixauet i la Biblioteca del Fondo, algunes entitats, com Casal dels Infants o la Fundació Salut Alta, i fins i tot van fer sessions a una escola, a l'Escola Wagner. Aquí us he posat algunes imatges de les nostres sessions. Aquí apareixen fent sessions a la Biblioteca Can Peixauet, aquí la Biblioteca Fondo. I aquí us ensenyo una miqueta el material. No? El material era cultural i lingüísticament adaptat. Què vol dir això? Que totes les recomanacions d'una dieta saludable i sostenible que existeixen, les vaig adaptar al patró dietètic de les dones pakistaneses, que és el que mengen habitualment. No? Doncs les recomanacions han de ser adaptades a allò. I també eren traduïdes en urdu. Després, a l'última sessió, com que les dones el que feien era exposar un plat saludable que hagin elaborat amb aliments tradicionals de Pakistan, seguint l'estructura del plat saludable, bueno, que el tenim aquí, que és que la meitat del plat siguin hortalisses, una quarta part proteica, l'altra quarta part que sigui de farinacis. Llavors, elles havien d'elaborar aquest plat amb aliments tradicionals, però que siguin saludables. I havien de relacionar 3-4 paraules amb aquest plat. I amb aquesta sessió, amb aquesta última sessió, amb cada 5 grup, vaig invitar a una persona externa que vingui a veure els plats de les dones i que escoltar la presentació que fan. A Fondo vaig invitar a les companyes de Servei de Convivència, Desenvolupament Comunitari i Civisme de l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet, en aquest cas concretament des del Viu al Fondo i Xarxa Valors. Elles van venir, els van encantar l'entusiasme pel que presentaven els seus plats i va sortir la idea que ja tenim 70 dones, tenim 70 plats, doncs per què no fem una exposició dels plats saludables? I vam fer una exposició dels plats saludables a la SIVA i era el primer moment en el que tantes dones pakistaneses van ajuntar i van explicar la seva experiència amb el projecte, van explicar els seus plats saludables elaborats amb aliments de locals i també de temporada. Aquesta exposició va ser visitada per una gran varietat de persones de diferents àmbits i també va ser gravada per molts mitjans, entre ells la radiotelevisió espanyola. I es va començar a parlar de les dones pakistaneses com a ambaixadores d'hàbits alimentaris saludables. Arrel d'aquesta exposició també doncs, vam reunir amb el Consorci per a la Normalització Lingüística, tant jo com les meves companyes del projecte Viu al Fondo i Xarxa Valors, i vam pensar que ara ja tenen els coneixements dietètics, però el que ens falta és l'idioma. Llavors vam dissenyar un projecte concretament per a les dones pakistaneses que era EP Cuina Saludable, Escolta Parla Cuina Saludable, en el que anaven al consorci a aprendre el català però aplicat a alimentació saludable. I per part de l'Ajuntament també vaig tenir l'oportunitat de presentar el meu projecte als dimarts d'estudi, que és un... algunes sessions que s'organitzen per al Comitè Assessor d'Estudis i en el que doncs, es divulguen aspectes o temes que estan treballant al municipi que siguin d'interès i que que són projectes molt innovadors que poden ser d'interès per a les persones que estan treballant. També vam tenir l'oportunitat de fer una activitat a la Diada de la Primavera i en aquesta activitat doncs, les dones van demanar a les famílies, als nens i nenes, que dissenyin un plat saludable i també van exposar una part de la seva exposició. Enguany també he tingut l'oportunitat de participar al Laboratori d'Acció Comunitària Inclusiva que també és una iniciativa del projecte Viu al Fondo, en el que
Es reuneixen les persones que estan treballant a nivell comunitari de diferents àmbits i reben una formació per als docents de la Universitat Autònoma de Barcelona. Saba, perdona, tens 3 minuts. D'acord. I el projecte ha sigut replicat a diferents llocs, per exemple, i han sortit molts projectes a partir d'aquest projecte de doctorat. L'Ajuntament de Barcelona va tenir la iniciativa d'impulsar un projecte anomenat Llengües de l'Herència, en el que els nens i nenes de diversos centres educatius es quedaven una tarda al seu centre educatiu a aprendre la seva llengua materna. En la majoria dels casos eren alumnes de Pakistan que aprenien urdu. I vam pensar, a veure, en aquestes activitats, aquest horari, què podem fer amb les seves mares, no? I va sortir la idea de replicar aquestes sessions d'educació alimentària amb ells. En aquest cas vam anar les ambaixadores d'Hàbits Alimentaris Saludables de Santa Coloma, m'acompanyàvem, anàvem a l'escola El Turó i a l'escola Trinitat Nova a fer les sessions d'educació alimentària amb més dones pakistaneses. I també en el marc del Dia Internacional de Llengües Maternes es va presentar aquest projecte i van reunir les dones pakistaneses i van explicar aquest projecte. A part d'això, estan ja expulsant molts altres projectes. Per exemple, ara a l'Hospital Germans Tres i Pujol el que farà és replicarà el disseny d'aquest projecte en l'àmbit comunitari i en l'àmbit clínic amb els pacients que tenen diabetis. I en aquest projecte les dones estan participant en crear els materials que estiguin cultural i lingüísticament adaptats. Algunes fundacions, com la Fundació Alícia, que crea i genera material educatiu, també ha tingut la iniciativa d'ara crear material cultural i lingüísticament adaptat a les persones pakistaneses que tenen diabetis, que estan passant per una situació epidèmica de diabetis. I en això també les dones estan contribuint. Us exposo breument alguns resultats de l'estudi i que hem vist que el grup d'intervenció ha millorat significativament el seu estat nutricional, els seus coneixements i les seves habilitats dietètiques. També s'ha millorat molt la seva dieta. Hem fet algunes publicacions sobre el projecte que són disponibles, aquí us deixo, i tot el material de les sessions ha sigut resumit i publicat en forma d'una guia d'alimentació cardiosaludable per a la població pakistanesa que ara està sent utilitzat per al professional sanitari. I fins aquí el projecte. Moltes gràcies. Gràcies, Saba. Perfecte. Gràcies per il·lustrar-nos tan de prop la realitat, no?, del col·lectiu pakistanès, les barreres que es troba, no? Segur que l'èxit d'aquesta experiència doncs, convida a pensar en la possibilitat de replicar-la en altres territoris i fins i tot, com comentaves, doncs, en altres cultures, no? Si us sembla bé, podríem passar ara al vídeo del projecte que ens comentava el Vicenç, el projecte de la Mimosa. Si us plau, companya, si el podeu passar. Les darreres crisis han conduït moltes famílies a una situació de pobresa econòmica que les fa dependents d'ajudes per a poder accedir a drets bàsics com el de l'alimentació. La majoria de programes d'ajuda alimentària existents a Catalunya ofereixen, principalment, aliments processats, provenents de la gran indústria alimentària i distribuïts a través de grans plataformes comercials. Són iniciatives que contribueixen a pal·liar la fam, però no fomenten dietes saludables ni incrementen la demanda de producte agroecològic. Per altra banda, estigmatitzen i atorguen un paper passiu a les persones beneficiàries. El projecte La Mimosa, impulsat per l'Ajuntament de Granollers i amb la participació de Creu Roja i l'Associació de Consumidors i Productors La Magrana Vallesana, pretén superar aquestes limitacions. El projecte consisteix en el fet que famílies vulnerables entren a formar part d'un grup de consum organitzat, en aquest cas La Magrana Vallesana, i disposen d'un saldo mensual per adquirir productes agroecològics. És un projecte pilot de 2 anys de durada i per a 6 famílies, amb la voluntat que es pugui allargar, escalar i replicar en altres zones. Això implica que les famílies beneficiàries tinguin accés a producte agroecològic i a una dieta sostenible i saludable,
També se'ls obre la possibilitat de formar part d'aquest projecte cooperatiu amb totes les oportunitats que això implica. Per altra banda, la Magrana acull aquestes persones i es contribueix a fer créixer l'associació. I per últim, encara que d'una manera molt modesta, s'incrementa la demanda de producte agroecològic amb l'impacte positiu sobre la pagesia local que això implica. Serveis Socials de l'Ajuntament de Granollers, conjuntament amb la Creu Roja, hem fet la selecció de les persones beneficiàries per a aquest projecte, els hi fem un acompanyament i sobretot hem identificat que siguin famílies amb necessitats alimentàries específiques. A la Magrana Vallesana estem molt contents de participar en el projecte Mimosa perquè ens està permetent doncs, ampliar el número d'unitats familiars que formen part del projecte, també ampliar amb una diversitat de famílies diferent i alhora bueno, aquestes famílies també s'incorporen a les tasques que fan la resta de socis, de participar a les activitats, de fer voluntariat, i això ens sembla una oportunitat molt rica. Periòdicament fem reunions de seguiment i en alguna d'elles convidem les famílies beneficiàries. Aprofitem aquestes trobades per donar informació sobre propostes d'alimentació que siguin sostenibles, saludables i adaptades a l'entorn. I també fem incidència en la millora dels seus hàbits alimentaris. Les valoracions de les famílies que participen en aquest projecte són molt positives. Algunes han descobert productes alimentaris que no havien provat mai. En general, totes estan millorant la seva salut alimentària. I una cosa molt positiva és que altres ens estan manifestant que tenen ganes de participar en algunes de les activitats que està organitzant la Magrana Vallesana. L'objectiu de la Mimosa és millorar els hàbits alimentaris, acostar els productes agroecològics a les famílies beneficiàries i contribuir a crear noves relacions entre col·lectius de persones que fora d'aquest projecte potser no s'haurien conegut mai. Molt bé. Gràcies. Ara, obrim doncs ara el torn de preguntes. Recordeu que podeu escriure les preguntes en el chat. De moment no en tenim cap, així que llenço una primera pregunta a l'Anna, Anna Moragues. Què en penses de la tendència a canviar els bancs d'aliments per targetes moneder? Gràcies, Clara. Bueno, primer volia felicitar a Estava i a Vicenç per les seves presentacions. Són unes iniciatives superinspiradores, supernecessàries i crec que molt en línia, no?, d'aquesta mirada, ampliar una mica el que significa l'alimentació més enllà d'omplir, no?, panxes. I això va una mica, no?, d'aquesta idea, no?, de canvi. Crec que és un moment important de revisió de com és l'ajuda alimentària i el que significa. I aquest canvi dels bancs d'aliments a la targeta moneder va una mica en la línia aquesta, no?, de donar més capacitat, més agència, no?, més dignitat a les persones usuàries. Però també hi ha molts riscos associats, no?, de com es fa això. Per exemple, la iniciativa de la Mimosa posa de forma molt clara com aquests fons se poden utilitzar per a reforçar una alimentació saludable, sostenible, reforçar la nostra pagesia, realment també vincular, no?, aquestes vincles també comunitàries i socials, no? Doncs també hi ha una part de com utilitzem els nostres recursos públics i tot aquest impacte potencial que podem tenir, no?, i no quedar-nos una visió molt reduccionista, no?, de lo que és l'alimentació. Molt bé, Anna, gràcies. Seguim sense preguntes. Llenço ara una pregunta amb Vicenç. Vicenç, creus que es podria replicar un projecte com aquest en altres territoris? Sí, no tot arreu, perquè cal com a mínim que hi hagi un grup de consum i també algú de l'Ajuntament o de la societat civil que d'alguna manera ho pugui impulsar i liderar. Però jo penso que una de les... A veure, no ens l'hem inventat nosaltres, eh? Aquesta idea, amb diferències i així, però sí que s'havia fet en altres punts de l'estat espanyol i també, crec que de fora, però potser eren projectes puntuals, deguts també una mica al drama que comentava, no?, que si hi ha recursos doncs ho pots engegar, però la meva obsessió seria això, aconseguir una font regular, no?, que hi haguessin fons públics que van amb targetes moneder, d'acord, però que una part d'aquests potser es podrien canalitzar cap a sistemes que vagin cap aquí, no? Llavors,
Jo crec que la replicabilitat és total a qualsevol lloc on hi hagi teixit organitzat i amb ganes de participar-hi, evidentment. I també a escalar, són sis, però bueno, el cost-benefici d'aquest projecte crec que és molt, molt satisfactori. I de fet, aquí no tenim números, però lligat amb el que comentava l'Anna Moragues d'aquesta falsa creença de que els supermercats són més barats, sobretot amb el producte fresc, a veure, és cert que el producte ecològic és més car que el convencional, amb matisos, amb el que es vulgui, no? Però la gràcia d'això és que si ho fas amb un grup organitzat que no té ànim de lucre i el seu marge és ajustat a el que és estrictament el tema organitzatiu i les despeses bàsiques, pot fer això, que potser no és gaire més car aquest circuit que un circuit convencional entregat amb una gran superfície. És una pregunta que llenço a l'aire. Gràcies, Vicenç. Fem l'última pregunta, si de cas, per la Saba. Saba, coneixes quins usos s'està donant al material cultural i lingüísticament adaptat que heu generat, com és la guia cardiosaludable en urdu i català? Sí, i tant. Primer de tot, l'exposició que tenim, no?, va itinerant a diferents llocs, perquè és una eina molt potent perquè visualitza 70 imatges de plats saludables, no?, que serveixen per ensenyar a les persones que estan passant. Per exemple, si tenen una malaltia concreta com és la diabetis, que és sobretot el que més està afectant, no?, va itinerant a diferents llocs. Ara mateix es troba en un CAP. I en aquest CAP, per exemple, de Badalona, ara s'ha posat en pràctica la guia i s'estan portant sessions educatives amb persones que tenen diabetis, tenen la seva exposició allà, tenen la guia i amb ajuda d'una mediadora estan fent, i una infermera i nutricionista estan fent les sessions d'educació alimentària. A més, a part d'aquest material educatiu, com ho he explicat abans, no?, el projecte en l'àmbit clínic de l'Hospital Germà Teresa i Pujol també ens servirà com a eina per fomentar hàbits alimentaris saludables. I a més d'això, també estan utilitzant algunes escoles, alguns centres educatius, per als alumnes de les aules d'acollida, i els ensenyen, ja que és traduïda en urdu, i serveix per entendre com algun vocabulari relacionat amb alimentació. Sí, moltes gràcies, Saba. Veig que hi ha una pregunta en el xat, la diu en Marc Montlló. Comenta que segurament els canvis dels hàbits alimentaris com la compra, la cuina, sigui un dels reptes més importants. A més de tallers col·lectius de cuina o similars, us imagineu altres accions concretes per respondre a aquests reptes? Algú de vosaltres s'imagina? A totes, diu concret en Marc, que la pregunta va dirigida una mica a tothom. Accions concretes per fomentar aquest canvi d'hàbits que no siguin els tallers col·lectius de cuina o similars. Bueno, jo em llance, però una mica, no?, de reflexió així general. Sí que, o sigui, pense que totes aquestes accions com que s'han d'aterrar molt en quin col·lectiu estàs parlant, o grup de gent, quins hàbits concrets, no?, quines circumstàncies, no?, de poder adaptar, de poder facilitar una mica el que deia, no?, d'aquesta part de que l'entorn alimentari te faci les coses fàcils, no?, perquè una part és el que tu dius, no?, de cuina i de cuina, una altra part és de compres, no?, o sigui, no és el mateix. Per exemple, pots pensar des de l'espai de treball, no?, quin tipus de menjar tens a l'abast, si tens capacitat de portar-te carmanyola o no, si tens tot productes ultraprocessats, si tens espais de transformació de que te puguis preparar una amanida, per exemple, o sigui, hi ha moltes coses, no?, de quines eines tens al teu abast per a poder fer i facilitar eixos canvis, no? I una part és, sobretot jo penso que una de les elements claus en els canvis de compra i de consum és aquesta part de la tendència que tenim
bestial i o sigui, les dades com mostren l'increment de consum d'ultraprocessats, no? I de plats preparats. I això, no? com ho relacionem amb el tipus de vides que portem i amb el tipus de dinàmiques, no? que tenim tant dintre de casa com al nostre treball, com això. No? Doncs com podem facilitar aquesta baixada, no? de consum d'ultraprocessats, que és fàcil, que te'n menges a l'autobús, que no sé quan, no sé menys, per aliments, no? que siguin frescos i que podem preparar. I jo penso que això de pensar en infraestructura pública, comunitària, en espais de treball, en escoles, no sé, que ens permeten mantenir aquest tipus d'aliment més fresc, que és un dels elements essencials, no? Pensi. Gràcies, Anna. Saba, Vicenç, voleu dir alguna cosa més? Sí, bé, d'acord amb el que planteja. L'Anna ha comentat les tecles bàsiques. Aterrar-ho, jo penso que és el complicat, però jo crec que si hi ha solucions, sobretot passen per la mirada en positiu, no? Solucions que permetin posar en valor l'avantatge d'això com a experiència, pel gust, perquè potser s'adapten igual o millor a les teves limitacions horàries o logístiques o el que sigui, però segurament la solució passa per aquí, no? I en aquest sentit sí que s'ha de dir que el paper dels chefs i, diguem, des de la gastronomia o de la restauració, sí que el missatge, més o menys, o una part del missatge, va cap aquí, però queda molt camí per lluitar, perquè la inèrcia de la majoria de persones va en direcció contrària encara, no? I el repte és aquest, no? Ara, fórmules concretes, a mi, sincerament, em costa de veure-les. Sí, Saba, digues. I també, no? Veig que demana sobre el paper del personal sanitari en centres d'atenció primària. És vital la figura d'una dietista nutricionista en l'atenció primària. I ara, recentment, s'ha incorporat les dietistes nutricionistes en l'atenció primària. Això està molt bé perquè l'educació alimentària és vital per millorar els hàbits alimentaris, però també van lligat molt amb què és el que tenim, no? Per exemple, si jo no la meva situació socioeconòmica no em permet la compra d'aliments saludables, llavors què faig? I ja venen els projectes, com és el projecte que ens ha explicat el Vicenç. Llavors són accions que van molt, molt lligades. Gràcies, Saba. Anna, veig que tens la matxacada. Jo això et podia dir perquè hem posat això, no? dels CAPs i, clar, jo en el meu CAP, cada vegada que vaig a la brea de pediatria, hi ha una màquina expendidora amb sucre, amb begudes, amb xocolatines, o sigui, que hi ha una part, no? Aquesta part de l'entorn alimentari que ens fiquem al cap, que si jo vaig amb el meu nen a fer, perquè està malalt i em diuen, i com menja i tant, sí que em donen una guia, està molt bé, però si surt a la porta, dintre del mateix cap, tinc això, o sigui, no podem permetre'ns aquestes, no? Aquestes coses. Hi ha l'alimentació... Hi ha una part molt important que és un negoci que estem tot el rato, no? Tenint aquesta pressió, no? Per comprar, per gastar més diners en alimentació, en productes que no són saludables ni sostenibles. Doncs la part que tenim pública, el que tenim a l'abast, per favor, o sigui, es comencem a mantenir aquesta visió una mica més complexa i més, no? integradora de les intervencions, des de donar informació a tota la part que jo penso que també plantejaven Saba i Vicenç, no? Des de la part de que podem apoyar la pagesia, podem integrar, no? diferents perspectives, la part també, tota la part està intercultural, de donar veu, no? a les persones que estan en aquesta situació i adaptar les coses i fer coses amb tots plegats, no? Però també aquesta part, no? des de l'entitat pública de també tenir aquestes coherències, no? dintre d'ella mateixa també. Molt bé, moltes gràcies. Són les dues. Amb aquesta última intervenció ja donem per tancada la taula. Moltes gràcies a tots els ponents, a l'Anna, al Vicenç i a la Saba per compartir els vostres projectes i experiències i gràcies també al públic per la vostra assistència. Ho deixem aquí. A reveure. Thank you.
Gràcies.